Presentem avui, aprofitant que avui és el Dia Internacional per l'Eradicació de la Pobresa, davant la situació de creixement dels índexs de pobresa i d'atur continuat, davant la insuficiència actual del sistema de prestacions condicionades i davant del desbordament de tots els serveis d'assistència social, creiem que és bo plantejar un debat polític i social que nosaltres demanem aquest ple, que el traslladem a entitats supramunicipals, perquè entenem que és un debat que ens sobrepassa l'àmbit municipal, però que és prou important com perquè sigui iniciat. I per això és una moció molt curta, amb tres acords molt clars, i a més, bueno, volem argumentar que davant la situació que les desigualtats socials no estan en via de reduir-se en un futur immediat i que les prestacions econòmiques condicionades, que són les que coneixem fins ara, necessiten d'una revisió per fer front a la situació d'atur massiu i de pobresa creixent, creiem que és important que com a ple de l'Ajuntament demanem a instàncies superiors que podem aprendre, que demostrem que podem aprendre d'aquesta crisi i reinventar aquest sistema econòmic i social. Volem que la crisi ens serveixi per canviar les coses i no per seguir lamentant-nos mentre ens anem enfonsant com a societat i veiem com es va trencar la cohesió social i com van caient un a un tots els drets socials que tant ens han costat de vestir. Per això el que proposem no és ara iniciar un debat sobre la renda bàsica ciutadana, però sí demanar com a Ajuntament que aquest debat es tingui en el Consell Econòmic i Social de l'Ajuntament i en instàncies supramunicipals com podrien ser el Consell Comarcal o la Diputació de Girona, i bueno, doncs per iniciar aquest debat. Insistim que no volem ara iniciar aquest debat aquí perquè entenem que és un tema prou complex i prou ampli com per ser abordat ara des d'aquest ple, però sí que creiem que és positiu i ens beneficia a tots iniciar aquest debat en els llocs on l'haguem d'iniciar. I bé, ja res més. Moltes gràcies, senyora Pujolà. Senyor Noi. M'adhereixo al primer punt, me sembla que és clar. Tot el que signifiqui prendre consciència i ajudar a la població en el seu conjunt de que la pobresa no és l'excepció d'una minoria, sinó que és la conseqüència d'un sistema que encara es resisteix a morir en allò d'inexacte i de desigual que té i que li costa reeixir amb els aspectes nous que caldria anar albirant, no ens podem veure de manera indiferent a tots aquells ciutadans que a Girona i arreu de Catalunya estan patint una pobresa que té moltes cares. La pobresa, desgraciadament, afecta a nens, afecta a gent gran, però afecta també tota aquella gent que ha treballat durant tota la seva vida i ara es troba sense ofici ni benefici, sense capacitat de tirar el seu projecte de vida d'ell i de les persones que estan al seu càrrec. Per tant, és bona la reflexió i és bo que se sàpiga que aquest Ajuntament es mou amb la gent que està patint. El segon punt, no he acabat d'entendre si obrim el debat o no. Jo entenc que la renda bàsica de ciutadania estaria en aquelles propostes que l'altre dia comentàvem de revisió del PIRME, és a dir, cal trobar mecanismes que permetin que les persones que estan en pobresa no passin gana. És a dir, que no passi el que molts havien pensat que no passaria mai a Catalunya i a Girona fa 7 o 8 anys, que hi hagués gent que passés gana i que per tant ha d'haver-hi una renda bàsica, un mínim on tota persona pugui sobreviure. De vegades alguns diran que aquests s'apoltronaran, que aquests es cronificaran. Jo sempre he pensat que això els valdria la pena, que visquessin 48 hores amb la situació d'una persona d'aquestes circumstàncies i veuria que li passarien les ganes de dir aquestes coses i que no hi ha res pitjor que estar en una situació de límit de sobrevivència a partir d'una mínima subvenció, però que aquesta no falti. Dèiem l'altre dia, revisem el que calgui revisar, però que el PIRMI no es toqui ni es retalli,
el mínim que tenim ara, que és insuficient, no es toqui. I, òbviament, plantegem-se coses que van més enllà. La renda bàsica significaria un esforç econòmic molt important. I jo penso que val la pena i que preferiria, doncs, fer baixar altres inversions que no pas aquesta. Però penso que encara costarà molt trencar aquesta costra de cert egoisme de la gent que es mira de reull i que si jo puc sobreviure, que l'altre s'espavili. Val la pena que aquest ajuntament digui això, n'hem de parlar i hem d'obrir aquest debat. I per últim, clar, les diputacions forals és una altra galàxia que ve, i perdoneu-me, del 1944, quan s'arriba un acord entre els carlins i els isabelins. Uns senyors fan un pacte, que es diu el pacte de Vergara, imagineu-vos, en el qual s'acaba la guerra mantenint les diputacions forals del País Basc i de Navarra i els seus acords. I això ha tingut els seus menys i els seus menys. Fins i tot en ple franquisme, doncs es va mantenir les diputacions forals i el sistema propi. Clar, pot ser interessant, però aprendre poc perquè ens falten els calés. És a dir, interessant, jo he anat molt sovint al País Basc, encara hi dono algun curs a l'UPB, parlo amb la gent i m'interessa molt el que diuen, a vegades m'hi venen unes dents així de morsa, doncs a veure el que tenen, i això va lligat a una aposta que vam fer en el ple anterior, demanant doncs, que hi hagi aquest retorn fiscal necessari a Catalunya, que no és un privilegi, que no és un privilegi, que som gent solidària i estem disposats a donar a altri que s'ho passi més malament, però donar-ho nosaltres, no que ens ho treguin, donar-ho nosaltres i que tinguem aquesta capacitat, com a mínim que la nostra pobresa estigui ben atesa i també la pobresa dels altres. Jo penso que no podem mai deixar de ser solidaris amb els altres, però que la nostra pobresa estigui atesa. En tot cas, el País Basc fa interessant en aquest sentit, però poc podrem aprendre, bueno, podem aprendre moltes coses, però aplicar-ho poc a curt termini. En aquest sentit, malgrat els matisos, us donarem el suport a les tres propostes. El primer punt, el que hem aconseguit avui, ha sigut doncs, fer un comunicat, no?, en què tots els portaveus hem estat d'acord, parlant doncs, del Dia Internacional per l'Erradicació de la Pobresa. L'hem subscrit tots els portaveus i, per tant, el propi Ajuntament l'ha tret en nom de tots. Per tant, el primer punt és evident que estem totalment d'acord en doncs, que se celebri, no?, que se commemori el Dia Internacional per l'Erradicació de la Pobresa també aquí a Girona, que se'n faci més difusió, perquè fins ara doncs, sembla que potser passava desapercebut el que avui era aquest dia. Pel que fa al punt segon i al punt tercer, mirin, jo els hi seré molt sincera, el Partit Popular mai ha negat que s'obri cap debat i per tant tampoc negarà avui que s'obri aquest. Jo no sé si el debat s'ha d'obrir a la Diputació, al Consell Comarcal o fins i tot a altres llocs. El que està clar és que debatre, parlar-ne i per tant plantejar cada un quan s'obri el debat les seves conclusions i les seves visions és sempre positiu. Jo he entès que avui vostès no volien fer aquest debat en aquest ple i per tant no en parlaré. Bé, no podem, només faltaria, no adherir-nos a la commemoració del Dia Internacional per l'Erradicació de la Pobresa. Jo crec que vostès, malgrat que són relativament recentment incorporats en aquest ajuntament, segurament han tingut temps ja de començar a conèixer una mica els antecedents i deuen saber ja que aquest ha estat un ajuntament que ha estat model no només en el nostre entorn immediat sinó a nivell europeu des de fa dècades en la lluita contra la pobresa i l'exclusió. L'Ajuntament de Girona va participar en el programa Pobresa 3 de la Unió Europea i va tirar endavant una experiència, l'experiència Unia Est, que va ser model per moltes altres ciutats i per tant segur que vostès si el coneixen el valoraran, si no el coneixen els interessarà conèixer-ho. La lluita contra la pobresa i l'exclusió ha de ser sempre un combat multidimensional i en molts nivells. Per tant, el que no s'ha de fer mai és simplificar aquest fenomen. Jo crec que l'únic risc de tractar això de la manera que ho estem tractant avui és de simplificar-ho una miqueta i de dir que només amb una mesura com pot ser la renda bàsica de ciutadania estaríem lluitant contra la pobresa i l'exclusió. Mai de la vida, nosaltres no ho veiem així. Ara,
per descomptat que els hi donem suport, perquè estem d'acord amb que hi hagi aquesta discussió a nivell de les entitats supramunicipals gironines, i trobem a faltar la Generalitat, i trobem a faltar altres instàncies, però per descomptat que les entitats supramunicipals gironines és bo que debatin això. La veu de la CUP ens va posar de manifest a l'última reunió de la Junta de Portaveus d'aquesta realitat, d'aquest dia, d'aquesta commemoració, i s'ha fet la primera actuació de forma directa a l'Ajuntament, diguéssim, prenent la iniciativa de dir, escolta, va, si fem-ho i endavant, i ja li puc dir que a partir de demà estarà agendat a l'agenda de l'Ajuntament aquest dia, i es començarà ja a planificar actes que duguin o que iniciatives que puguin anar encaminades en combatre la pobresa en qualsevol dels estrats que pugui afectar la societat. I evidentment, en quant al segon i el tercer, comparteixo el que està dit fins al moment actual, és a dir, en tots els organismes que se'ls hi pugui traslladar i en tots els medis que es puguin utilitzar per combatre la pobresa, i evidentment agafar totes aquelles idees, com diu el punt tercer, que siguin o que portin solucions per poder-hi lluitar i per poder-hi treballar. Cal que es voti. Doncs queda aprovat per unanimitat.